Bé, hem vingut aquí a un dels indrets més fabulosos, més polits de Manacor, sens dubte, que és el pati de Can Frau. I volem donar les gràcies profundament als propietaris que ens han deixat venir a filmar en aquest indret meravellós. Bé, ara que han passat les festes de Sant Antoni, només volem només volem recordar dues coses molt senzilles referides a la festa de Sant Antoni. Primer volem dir que a moltes possessions de Manacor, a diverses possessions, se feien beneïdes. Això ens han contat testimonis orals que ho van viure. Per exemple, en la possessió de Rafal Pudent feien una o dues xarrosses, n'hi havia uns que se disfressaven de dimoni. A Santa Sírgia també feien beneïdes. I això m'ho va contar la Moncion de Sant Còdol, el Salsia, que aquest home era fill de cosí de mossèn Alcover. I ell sempre voia cada any a mossèn Alcover a les beneïdes de Sant Antoni. Altres aspectes més oblidats és que llavors per les beneïdes se repartia una estampeta en l'imatge del sant. Aquesta estampeta se posava dins els cestadors, dins els boals, dins els solls per protegir els animals tot l'any. Després una altra cosa ja oblidada, que l'endemà de cremar follerons, els pagesos de molts de pobles anaven en aquests follerons i s'enduien la cendra dels follerons. Escampaven la cendra perquè la cendra el llacó i ajuda a créixer allò que se sembrava. També, ara aprofitant que xerrant de follerons, per dir que una cosa molt comuna, que vos podran contar els vostres padrins, pares, era fer, quan feien matances, feien el folleró de matances. Botaven per damunt els follerons. De vegades inclús se cremaven les celles i ho feien molt gros, però era un dels divertiments associats a tot el món riquíssim, lingüístic dels focs de matances. Aquest fet de fer un folleró a les matances és realment, els antropòlegs diuen que té un objectiu ben concret, perquè també hem de recordar que moltíssims pobles, sobretot per la banda de Santanyí, per la banda de Campos, era espectacular. Dia 25 de novembre, crec que si no va malament, que a Santa Catalina feien follerons. Quina era la funció d'aquests follerons? Era propiciar l'anyada, que l'anyada fos bona. Des del punt de vista antropològic, quina explicació té? El foc és el símbol del sol. El sol és el gran fecundador de la terra, el que fa que, juntament amb l'aigua, neixi. O sigui, és un homenatge al sol. També volem xerrar de la terminologia de foc. Podem dir la malaltia coneguda com a foc de Sant Antoni, que era una malaltia gravíssima, d'uns efectes terribles, produïda per una infecció d'un fong en els cereals. Això era el foc de Sant Antoni. D'altres focs també poden xerrar del foc de Sant Telm. Què és el foc de Sant Telm? Abans se tenia per cosa de bruixeria. Els navegants, els pescadors, en el pal del lleó, etc., se produïen unes xispes, una cosa elèctrica, que clar, se veia al vespre, que en realitat sabem que això es produeix quan hi ha tormenta. Aquestes xispes, aquest fenomen atmosfèric, elèctric, no sabien què era, se tenia per bruixeria i feia molta por. I popularment se deia el foc de Sant Telm. Després tenim que dins la lingüística el foc sempre per molts metafòricament per dir moltes frases. Per exemple, tem foc a les sabates, vol dir que té molta pressa. Ja vàrem estar dins un foc, vol dir que està dins una situació perillosa, està dins un foc, o inclús això foc, quan ho deim quan una cosa és clara, però del foc en podríem xerrar extensament d'aquest element tan important dins totes les cultures, extensament.